No hi veig res. No. Aquest cop te'l dono jo. Un moment! En aquesta escena de polseres vermelles podem escoltar una errada. Na Cris diu, aquest cop te'l dono jo, referint-se a un petó. Aquesta és una errada molt comú, l'ús incorrecte dels verbs donar i fer. Els petons es fan i no es donen. Com en aquest cas n'hi ha molts. Ara explicarem algunes de les errades més habituals. Els petons i les abraçades es fan. Sempre que xerrem de casos en què expressem el nostre estat d'ànim o les sensacions que alguna cosa ens provoca, utilitzarem sempre fer i mai donar. És a dir, direm, en Joan fa pena, però mai direm en Joan dona pena. A més, no donem passes ni donem salts, els feim. Tampoc direm aquesta situació dona a pensar, sinó que direm aquesta situació fa pensar. Quan el verb és equivalent a clavar o pegar, utilitzarem donar. Per tant, dono una pallissa a en Javi i no li faig una pallissa a en Javi. Hi ha situacions on és tan correcte utilitzar fer que donar. Feim o donem classes? Feim o donem volta? També ens poden trobar expressions incorrectes amb el verb donar. Mai direm donar-se compte. El correcte és dir adonar-se o assabentar-se. Tampoc direm que ens dona mal de cap, gana o un mareig, sinó que direm que ens ve mal de cap, gana o un mareig. Finalment, també és incorrecte donar-se la fuga, donar-se una volta i donar regne sol. Direm fugar-se, tombar-se i deixar anar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que hagueu après molt. A veure si ja deixeu de fer llàstima quan xerreu en català, perquè no doneu llàstima. En feu, ja ho sabeu.